El 26 d'abril de 2016, una vintena de famílies eren desallotjades dels infrahabitatges ubicats als carrers d'Alt i del Retir, que ocupaven de manera il·legal des de feia dècades. Avui, alguns d'aquests espais tapiats s'han convertit en veritables abocadors de fems. Els veïns es queixen de les males olors i de la proliferació de rates. Compten els dies perquè s'aixequin els habitatges de lloguer social, 11 segons el projecte bàsic dissenyat l'any passat per la Direcció Balear d'Arquitectura i Habitatge. Govern Balear i Ajuntament d'Eivissa treballen ara en la redacció del projecte definitiu. La nostra esperança és començar a obra l'any que ve, però els plaços són els que són. És un projecte complicat, és un projecte complex, però estem fent molta feina. Paral·lelament es redacta el projecte d'urbanització dels carrers que envolten aquesta unitat d'actuació. La promesa de recuperació del barri anima els inversors a llançar-se a la compra d'habitatges a una zona amb una ubicació privilegiada entre el port d'Eivissa y las muradas de Dalvila. El tipo de cliente que suele comprar en Sapeña pues es un cliente extranjero, sobre todo inglés, holandés, alemán, y bueno, pues esto, están muy interesados, sobre todo para tema de inversión, más que nada sabiendo que esa zona pues se va a renovar. El temps dirà si resulta o no una bona idea posar els sous al barri, ara per ara, més agradat i hostil de l'illa.